D'aquí un mes, el 27 de setembre, Marta Galimany serà una maratoniana mundialista. I la preparació va sobre rodes després d'assolir la segona posició a la mitja marató de Klagenfurt, Àustria. Hem parlat amb la de Valls, que diu sentir-se molt satisfet amb el treball acumulat durant els últims mesos, també amb els resultats que li han permès superar les expectatives a curses com la de diumenge passat, en què va vèncer la majoria de favorites africanes. Doncs està allà, dius, bueno, a veure com anirà això, perquè pues, que el nivell és important. I bé, bé, contenta amb el resultat. Realment la cursa va ser de menys a més. Bueno, jo crec que vaig anar bastant al ritme, però les atletes africanes surten molt ràpid. Només començar ja tenia un grup de 5 atletes al davant i vaig pensar, ui, avui això serà difícil anar recuperant places. I sí, mica en miqueta, doncs elles van anar perdent ritme i les vaig anar podent avançant. Va ser l'últim test competitiu abans del Mundial de Doha, al Qatar, on Marta Galimany afrontarà temperatures i una humitat extrema, tot i que la marató es correrà a la nit. La preparació està anant molt bé i ens estem trobant bé, per tant arribem en l'estat de forma que desitjàvem abans d'anar-hi i farem uns tests, tant amb la Federació Catalana com l'Espanyola, i també ens acabaran de confirmar doncs, exactament com ens trobem i decidir el ritme de cursa. Per tant, ara ja doncs, acabar d'afinar, de fer els entrenaments que ens queden per arribar el millor possible a Doha. Segons l'atleta local, arribarà tal com desitja fer-ho a la gran cita internacional. Galimany acumula gairebé 200 quilòmetres setmanals a les cames. Durant aquestes setmanes es preveuen els habituals tests de control gestionats per la mateixa Federació Espanyola d'Atletisme.